la primera tongada. No sé si vau venir a la primera, va ser la setmana passada, ara fem la segona, i les segones dues setmanes de novembre doncs, també tindrem les masterclasses corresponents a Pròxim Orient i a Roma. Doncs avui tenim amb nosaltres el doctor Borja Antela, que ja va venir en alguna ocasió, ja ho comentàvem fa un parell o tres anys, també a fer una masterclass. El professor Antela és professor agregat de la Universitat Autònoma de Barcelona, forma part del Departament de Ciències de l'Antiguitat de l'Edat Mitjana d'aquesta universitat i és, entre moltes altres coses, codirector també del Màster Oficial de la Mediterrània Antiga, que s'imparteix també a la UOC i també a l'Autònoma en conjunt. Ell és especialista en història antiga de Grècia i sobretot, molt especialment, i si recordeu la seva intervenció de l'última vegada, en el món d'Alexandre Magne, el món i la figura d'Alexandre Magne. Avui, per això, ens acosta a una altra època, en un altre moment més que època de la història, que és l'època ptolemaica i la presència dels grecs a Egipte. Un món que a veure, el que us agrada Egipte, doncs segurament direu que us agrada el Regne Nou, us agrada l'època de les piràmides, i quan parlem de Ptolemeu sempre bueno, és allò el parent pobre d'Egipte, no? Però veureu com aquesta època d'Egipte, tot i que normalment queda sempre cap al final de l'estudi i de l'interès, té un interès altíssim i és una de les èpoques que potser es coneix menys però s'hauria de conèixer molt perquè és la culminació de la història d'Egipte i el pas d'Egipte cap a nosaltres. Per tant, és una època molt important. Sí que és veritat que políticament és complicada, és densa, és més feixuga, però és molt interessant i mereix també doncs, la mateixa atenció i el mateix rigor que l'època de Ramsès, l'època de Seti, l'època de Quèope, de qualsevol dels grans faraons. Per tant, avui el doctor Antela ens acostarà en aquesta època dels grecs d'Egipte al món dels Ptolemeus. Gràcies. Bona tarda, bon vespre. M'agrada veure que avui, en comparació a l'altra vegada que vaig venir, no jugo al Barça i, per tant, el repte d'omplir la sala és una mica més lleuger. Els hi confessaré algunes coses. La primera, que vinc de fer moltes classes avui i espero que la meva veu arribi a tot. El que no hi arribem amb la veu ja ho hi arribarem amb algun altre tipus de vehicle. La segona és que a l'Egipte aquest Egipte que neix a partir d'Alexandre el Gran, sempre ha estat un repte per mi. Un repte en un sentit negatiu, un repte incomplert. D'alguna manera, avui els hi presento això com una espineta que em trec de sobre i a veure què passa. Tot i així, els hi confesso també que apropar-se a l'Egipte, encara que sigui des d'un terreny ben conegut, com és per mi l'àmbit en el que ens mourem, és sempre complex. I si un no té els peus molt ben posats a terra, es pot enfonsar en la sorra. Dit això, sí que voldria presentar-los una mica els personatges fonamentals d'aquesta història. Què és això dels Ptolemeus? Si busquen al Google, el primer Ptolemeu que els hi sortirà és el geògraf, aquell que va mesurar la circumferència de la Terra. I no s'hi va anar gaire desencaminat, tot i no saber que la Terra era... Bueno, els grecs sí que sabien que la Terra era rodona. Després, en algun moment, algú es va oblidar, però ja Aristòtil ja diu clarament que això de que els vaixells se'n vagin i deixin de veure's, això és perquè la Terra, com a mínim, és esfèrica. Per tant, ell ho sap perfectament i Ptolemeu també en sap algunes coses en aquest sentit. Bo i això, aquest Ptolemeu té aquest nom arran de la família reial. Els Ptolemeus s'emmarquen en un àmbit, en una època molt més gran, que és la que anomenem helenística. Sovint, quan dic això de l'època helenística, tothom pensa en l'època helènica, i els grecs i són els helenes, però l'època helenística és quelcom diferent. Els mateixos grecs deien que algú era helenistès, era helenista, perquè era algun estranger que parlava grec. I de fet aquest és un terme que apareix per primer cop a la Bíblia, en relació amb els jueus que parlen grec. Per tant, quan estem parlant de l'època helenística estem parlant d'un món en el qual els grecs no són del tot els protagonistes, sinó que la cultura grega ha transcendit a l'àmbit propi
d'allò que anomenem Grècia, que Grècia ben bé no és, perquè nosaltres, amb Empúries aquí costat, també formem part del món grec, no és només la península dels Balcans, sinó que el món grec és molt més ampli, però aquí s'estendeix, en l'època helenística, fins a l'Orient. I trobarem grecs, per exemple, a les planes i a les valls de l'actual Uzbekistan. Per exemple, és un lloc ben llunyà per anar parlant grec. Pues allà els tenim. A la vall de l'Indo també, evidentment a les zones de Babilònia i Mesopotàmia i fins i tot a l'Egipte. Com es deu tot aquest procés? Pues com a resultat de la conquesta d'Alexandre el Gran, que seria aquí el protagonista en absència, perquè Alexandre, ja ho saben vostès, al voltant de l'any 336 és coronat i inicia una campanya militar, una conquesta, que el durà fins als confins del món, on els seus homes diuen que prou, que volen tornar a casa a veure les seves mares i les seves dones, que està molt bé, i decideixen tornar i en l'any 323 morirà a Babilònia. Per tant, en allà quedarà el seu imperi, allò que ha conquerit, en mans dels seus hereus, que seran els seus generals, que es repartiran el terreny. No hi vull entrar molt en aquestes històries polítiques, perquè al final un no sap molt bé de què estem parlant i m'agradaria que poguéssim entendre'ns en el possible en termes més suaus. Tot i així sí que podem pensar que a l'inici d'aquesta història és Alexandre el Gran, a la seva arribada a l'Egipte cap a l'any 333, que és quan aconsegueix arribar i alliberar Egipte del domini dels perses. Quan acaba aquesta història? Quin és el punt final? Jo diria que gairebé és més conegut el punt final que el punt inicial. I l'última dels Ptolemeus és, segons com, gairebé la més gran, o com a mínim la millor coneguda, que és Cleopatra VII. Aquí hem posat, he fet trampes, els he posat la cara més bonica d'aquesta Cleopatra VII, que és Elizabeth Taylor, però com que resulta arrebatadora, pues, un ha de cedir completament i acceptar-ho. Hi ha moltes coses que saben vostès ja sobre Cleopatra VII, no només sobre Elizabeth Taylor, sinó els seus afers amb César i després amb Marc Antoni, i per tant, al final d'aquest Egipte, té una continuació, que és l'Egipte romà. Serà de la mà de Cleopatra, de fet, de la mà d'avantpassats seus, que Roma entrarà en l'Egipte i acabarà fent-se el seu. Anirem veient a poc. Aquest és el marc en el qual ens mourem avui. És un període molt curt, tenint en compte que els grans períodes de l'Egipte acostumen a ser amples. L'Egipte és vast i extens, com el desert, com el Nil, com les valls, fins i tot com l'abundància proverbial de les seves collites. I en canvi aquí estem en uns 200 i escacs, gairebé 300 anys, que no donen per molt, però que en canvi suposen una autèntica revolució, fins i tot per nosaltres. Encara som hereus d'alguns avanços que es van fer llavors. Bueno, primer sí que els vull presentar una mica les fonts d'informació. Com estudiem això de l'Egipte ptolemaic? Vostès ja saben com, perquè segur que han vingut a les altres xerrades que s'han fet i vindran a les altres xerrades que es faran sobre altres èpoques de l'Egipte, ja saben com es coneix l'Egipte, pues estudiant les inscripcions, els papirs, amb l'arqueologia, etc. Fins i tot amb les novel·les que redacten molts dels autors egipcis. Què passa amb l'Egipte ptolemaic? Que si bé és l'espai millor conegut d'aquest període helenístic, és del qual tenim molt més informació que dels altres, alhora és el període d'Egipte amb menys quantitat d'informació. Quina estranyesa, no? Dels passatges literaris en tenim pocs, molt pocs. De fet, els grecs que parlen sobre la història política de l'Egipte els hi dedica una mica Diodor, una mica Polibi, i perquè li interessa Roma i no Egipte, i una miqueta Plutarc en algun moment quan parla d'Isis i Osiris. Després sí que tenim algunes obres literàries escrites pels egipcis, però no hi ha la riquesa literària d'altres èpoques.
perquè el vehicle, la llengua que es fa servir, la llengua dominant en aquest cas, és la llengua dels conqueridors, el grec. Papirs en tenim, és veritat. De fet, hi ha una grandíssima quantitat de papirs, tanta que els historiadors del món grec cauen fascinats davant d'aquesta riquesa, però encara són escassos en comparació amb els papirs que tenim per les altres èpoques d'Egipte. Per tant, tornem a estar en aquesta ambivalència. En sabem molt, però no prou com per comparar-lo a les altres èpoques. De fet, estem al voltant, haig de veure la xuleta, d'uns 10.000 textos, Déu-n'hi-do, estem al voltant dels 10.000 textos de papirs que s'han conservat per aquesta època, però amb problemes diversos. La major part d'aquests papirs són memòries personals, diaris, d'escribes i persones que expliquen detallers de la seva vida, que resulten molt importants, molt interessants, però sovint no som capaços de reconstruir l'administració pública, el sistema governamental. Això per una banda. I per una altra, la major part d'aquests papirs es troben a les ciutats gregues que es van fundar a l'Egipte i, per tant, només parlen d'aquells indrets específics. No podem traspassar aquella informació a la resta dels egipcis. Els hi hauria de dir llavors que coneixem una mica bé els grecs que viuen a l'Egipte en aquest temps, però coneixem molt malament els egipcis que viuen a l'Egipte en aquell temps, que són el 80% de la població. De nou estem amb aquest món de la paradoja en el que ens hem instal·lat. Molta informació, però realment poc en comparació. Molts textos, però realment pocs en comparació. Període curt enfront dels períodes llargs i informacions abundants, però només per interès locals. Imaginin que haguessin de fer la història de Catalunya amb una gran quantitat d'informació només de la ciutat de Girona. Seria impossible. La realitat seria esbiaixada. Doncs aquesta és la nostra realitat. Tenim materials arqueològics també que resulten molt útils en un món en transformació constant. Estem davant d'un món que es globalitza. Enfront de l'Egipte tradicional, de l'Egipte faraònic, aquest també és faraònic però és diferent, de l'Egipte faraònic on l'Egipte està tancat cap a si mateix, i s'interessa només de les seves pròpies qüestions, aquest Egipte mira tota l'estona cap enfora i rep estrangers de manera constant i intenta intercedir en tots els afers, en tots els esdeveniments que s'estan donant lloc al seu voltant. És un Egipte madur en aquest sentit, però això també l'afebleix, tenint en compte que un dels veïns que ens trobarem pel camí és un veí complicat. És d'aquells que posa la música alta a mitjanit, és Roma. Ja veurem què passa amb ell. Altres informacions? Doncs sí, en podem veure arran de les escultures, de les monedes, efectivament. També en tenim objectes d'art i tombes o edificacions que són glorioses també i que marcaran època en l'arquitectura egípcia. Tot això composa una mica el que podem treure d'aquest àmbit. Els heu d'advertir per això que aquest camí és prou difícil com per fer que no existeixin, que jo sàpiga, especialistes a l'estat espanyol sobre l'Egipte ptolemaic. Això és un signe de complexitat, de dificultat. Sobre Alexandre ja són pocs, però encara hi som. Sembla que som tres, que és molt, i sobre l'Egipte ptolemaic diria que no hi ha ningú. Per tant, això demostra que és un món difícil d'estudiar, potser no de conèixer, però sí d'estudiar, el qual també alimenta el repte. Molt per sobre, Alexandre a l'Egipte, i arribarà l'any 332. Només arribar serà rebut com a llibertador. Els egipcis havien viscut molt malament la dominació dels perses. No sé si coneixen vostès la història de Cambises, el rei persa que va conquerir Egipte, que pensava i deia públicament
que els egipcis estaven bojos perquè tenien una vaca per Déu. I de fet va maltratar la vaca i li va provocar la mort. Això, que és una heretgia absoluta en el món egipci, va presuposar que bona part de la població de l'èlit sacerdotal egípcia es posés en contra dels perses. Per altra banda, els perses només van tenir un interès fiscal sobre l'Egipte, és a dir, extreure, drenar recursos a partir dels impostos sense desenvolupar en res la cultura pròpia del país. Només arribar a Alexandre es trobarà amb les restes d'una antiga colònia grega. Seria mentira si els digués que els grecs arriben per primer cop a l'Egipte amb Alexandre, ni molt menys. A l'any 1200, abans de Crist, trobem tractats que permeten, tractats del faraó, que permeten a una sèrie de comerciants de Creta assentar-se en un indret de la costa. Aquest indret de la costa està molt a prop del que els egipcis anomenen Rakotis. Fins al punt que allà floreixerà una petita comunitat al llarg del temps, ja dic des del 1200, ja poden veure que la continuïtat és molt llarga, fins que en època clàssica hi ha una ciutat molt petita que li diuen Naucratis. Llavors Alexandre arriba a l'Egipte i el venen a rebre els grecs que habiten l'Egipte, evidentment, buscant segurament la seva protecció. Entre ells hi ha un personatge que es diu Cleòmenes, que jo diria que és el rei de l'especulació alimentícia en l'Egipte d'aquesta època, i que serà designat per Alexandre com a governant de l'Egipte. El primer canvi. Ja els governants de l'Egipte no són egipcis, sinó que són grecs. La segona qüestió, el segon moviment d'Alexandre, serà deixar assentades les bases d'una nova ciutat. Coneixem pels antics fins a 51 Alexandries, en temps d'Alexandre. És un farol. La realitat arqueològica ens parla de 14 o 15. Tot i així, déu-n'hi-do. Tenint en compte que Alexandre es mor als 33 anys. Vull dir que anava per feina. Dit això, seria mentir si els digués que de totes les Alexandries que van aparèixer, la més gran, la més inoblidable, la màgica, no és la de Cavafis i tants altres, la nostra Alexandria encara, l'Alexandria de l'Egipte, que està plantejada, per això, tenint en compte dos elements. La primera, la proximitat de la comunitat grega. Està molt a prop de Naucratis. Per tant, Alexandre sap perfectament que aquella ciutat no serà una ciutat egípcia, és una ciutat per encabir grecs. Està a la costa, evidentment, i per tant pot vehicular tot el comerç de l'Egipte cap a Grècia i cap als altres indrets del Mediterrani. És un empori en el sentit grec de la paraula, en el sentit empurità de la paraula. És un espai de mercat, és un gran moll preparat i obert a la Mediterrània. El segon element interessant aquí és que Alexandre és un malalt d'Homer. I Homer esmenta una petita illa a la costa egípcia, Homer, en el segle VIII, tot i que recupera una tradició que prové des de 1200. Potser aquí estem parlant de records d'aquesta gent que en el 1200 s'havia assentat per primer cop a l'Egipte. Homer parla d'una illa que li diuen Faros, que està a molt poca distància de la costa. És precisament davant la illa de Faros que Alexandre decideix fundar Alexandria. Els hi sona, no? La illa de Faros acabarà tenint un edifici molt famós que rep el nom de l'illa i que nosaltres anomenem el Far, en record de la illa i no de l'edifici. Tots els fars del món acaben recordant una illa perduda de la mà de Déu que ben coneixia Homer i que Alexandre coneix per aquestes planes. Amb tot això, en un moment, perquè Alexandre deu ser un nombre de sangre, que diria Lorca, és un nervi, i decideix continuar camí cap a Siwa,
cap a l'oasi, on els sacerdots egipcis, en el poc grec que deuen saber, el reben dient hola muchacho. Evidentment, Alexandre té molt pocs anys. El grec d'aquella gent no devia ser molt bo. I hola muchacho s'assembla molt en grec a hola hijo de Zeus. Per tant, Alexandre va sentir el que va voler i va entendre que l'havien rebut com el fill de Zeus i per tant era l'hereu correcte dels faraons. Ell també era el fill dels déus. Amb això va activar tots els mecanismes de coronació, va passar, no sabem si en persona o amb delegacions, per Memfis i va demanar ser coronat faraó. Mentre l'enemic continua preparant-se i hi ha feina a fer a l'Orient i per tant Alexandre continua. El temps que passa a l'Egipte en vida d'Alexandre són setmanes, pocs mesos. La seva petjada per això és impressionant, ja no només per la presència d'Alexandria, sinó perquè d'aquells mesos hi apareixeran tots aquests 300 anys. Els he esmentat també el personatge aquest Cleòmenes de Naucratis, al qual Aristòtil i Demòstenes anomenen com a un mal home, un ésser dolent, que acostuma a explotar els camperols egipcis, a pujar els impostos, a acumular la producció agrícola de tot el país i a no vendre-la, a especular, a deixar que creixin els preus. Els hi sona tot això, al final tot és tan modern que espanta una mica, no? Diu, com pot ser que haguem caigut tantes vegades a la mateixa pedra? Encara més preocupant és el fet que tant els grecs com nosaltres haguem posat la responsabilitat tota l'estona en aquest home dolent. Que dolent que és Cleòmenes de Naucratis, que acumula la collita, que pressiona els camperols. Però és un mandau, és un governador de província. Hi ha una autoritat superior per sobre seu, que és Alexandre. El problema amb Alexandre sempre és que és tan gran i tan meravellós que costa ficar-li les culpes o les responsabilitats de les coses. Però tenim altres exemples en altres províncies d'aquesta mena de pràctiques. És possible que sigui una manera d'ofegar possibles revoltes i afavorir les arques reials en un temps en el qual ell està intentant dur la guerra a tot arreu. Alexandre hi tornarà a Alexandria, en l'any 323-322. Els deia que en vida Alexandre va passar només unes setmanetes, uns mesos. Ha passat l'eternitat. No sabem on és la tomba d'Alexandre, hi ha molta gent que la situa a tot arreu. Hi ha un llibre d'un senyor que es diu Saunders, que els hi recomano, està molt bé, és molt agradable, sobre la tomba d'Alexandre. S'ha dit que la tomba pot estar, per exemple, a Sant Marcos, a Venècia, com pot estar a Anglaterra o a Galícia, per què no? Estaria molt bé. Però jo diria que mai no s'ha mogut d'Alexandria. L'última vegada que la vam veure, just abans de les revoltes cristianes contra el paganisme, els cristians estaven intentant cremar-la, perquè Alexandre era un déu dels pagans. Per tant, mai no es va moure d'allà. Algun dels terratrèmols l'haurà enfonsat al fons del mar i les obres de reconstrucció de la ciutat en el segle XX hauran posat ciment per sobre. Mala sort, però també ho entenc. Tothom ha de viure i tots volem tenir carreteres per anar a la feina o per anar a la platja o el que sigui. Nosaltres haurem fet coses semblants en el nostre patrimoni, no és culpa seva. Però la tomba quedarà també com un símbol d'algú que resulta immortal en la memòria i el fet d'anar-la buscant és com el fil de Teseu i Ariadna en el laberint. És una metàfora de la nostra natura com a humans. Permeti'm aquesta poètica. El fundador de la nova dinastia és un personatge sorprenent. Poc sabem d'aquest senyor, Ptolomeu, el fill de Lago, fill de Lagos. De fet, del seu pare no sabem res. No sabem ni tan sols si és noble. Ell, evidentment, quan arribi a la corona dirà de tot. De fet, diu que és germà d'Alexandre, que és un fill natural
de Filip de Macedònia, però aquí ningú no ho sabia, però ell sí que ho sabia, i per tant pot reclamar, no podia fer una altra cosa, pot reclamar aquesta autoritat. Jo hi dubto molt d'això, perquè no és un personatge que aparegui en primera línia de batalla durant el principi de la guerra. És un secundón, és un sargento chusquero que té les seves habilitats, els deu tenir molt ben posats i llavors pues, va destacant en l'exèrcit com tants altres, com Seleuc i altres personatges que acabaran sent reis, ells també. Llavors va progressant, Alexandre, que vol desmuntar el poder de l'aristocràcia tradicional, el que fa és donar poder a aquests nous personatges que depenen només d'ell, llavors se'ls va pujant en el poder, i aquest senyor acabarà sent el provador d'aliment. Recorden el tastador d'aliments que hi ha moltes vegades a les corts egípcies? Pues aquest senyor era el tastador dels aliments d'Alexandre. Abans que Alexandre mengés qualsevol cosa, Ptolomeu havia de tastar-les, el qual no és un mal negoci. Ptolomeu no hi compta per res en les divisions de l'exèrcit d'Alexandre quan aquest mor. Els grans generals, els aristòcrates, es reuneixen a l'estat major i divideixen el país i concedeixen a cadascú el que els interessa. Llavors decideixen portar també el cadàver d'Alexandre cap a Macedònia, tot i que Alexandre havia dit que volia reposar a la seva Alexandria. En algun moment donat, Ptolomeu actua per primer cop amb plena maestria. Em puc imaginar una pel·lícula de robatoris. Enmig del desert entre Damasc i l'Egipte, roba el carro fúnebre d'Alexandre, el carro reial. Aquí el tenim. Robar algo com això, ja dic que ha de ser de pel·lícula d'Ocean's Eleven o una cosa així, perquè imaginin la guarda que té aquest cortejo fúnebre, no? Amb tota una sèrie de soldats, amb demés... per tant, Ptolomeu és algú que l'exèrcit veu amb molt bons ulls, l'afavoreixen molt. Segurament no només s'endú el cadàver, sinó també tots els soldats que van amb ells. Per tant, de cop, de ser un ningú, passa a ser algú amb un exèrcit i amb el cadàver d'Alexandre, que li dona legitimitat. Ell és el protector del cadàver d'Alexandre. I amb això se l'emporta a Alexandria. Aquí s'activen processos molt tradicionals de la història grega. Totes les ciutats gregues acostumen a tenir un heroi fundador enterrat en el centre de la ciutat. És el cas de Troia, i de fet els troians, quan surten de la batalla, es reuneixen al voltant de la tomba de l'heroi fundador. És el cas d'Atenes, és el cas d'Esparta. Sempre hi ha aquests espais oberts, que són els espais de trobada i els espais de poder, i que estan presidits per l'heroi fundador, que acaba sent una mena de déu. El mateix passa a Alexandria. Però, a més, esdevé un procés preciós. Això que els explico ara és nou de trinca. El van publicar en una revista nova que hem encetat el dijous passat. Un company meu publica un article en el qual explica una història molt maca. Resulta que, com que Ptolomeu ha robat el cadàver, el regent, l'home més important després de la mort d'Alexandre, que es diu Pèrdiques, que no els hi sona de res perquè ràpidament desapareixerà el pobre, anirà a darrere de Ptolomeu per recuperar el cadàver. I arriba fins al Nil. I el Nil no el deixa passar. I arran d'això, els seus homes el maten. Sorprenent! No és la primera vegada que un riu obliga un exèrcit a parar-se o a tenir paciència. Però en el món macedoni els rius es sotmeten davant dels reis. La primera vegada que va haver-hi un rei macedoni, el primer rei de Macedònia, Pèrdiques, un noiet que anava amb els seus germans i que va robar el sol en el mite als reis originals de Macedònia, va poder gairebé obrir les aigües, com a Moisès, i va escapar. El riu el protegeix. Tenim episodis diversos sobre això. El mateix Alexandre arriba un moment que un dels rius no li deixa passar i gairebé l'obre, com si fos un Moisès, i les seves tropes passen. Els rius es sotmeten a l'autoritat del rei reial, del rei de debò,
Clar, quina és la voluntat que està seguint aquest riu Nil, en aquest cas? La de protegir a Ptolomeu. Els soldats ho veuen i diuen el rei legítim aquí no és el que ens han posat, és l'altre. Entre ells, Seleuc, el gran enemic dels Ptolomeus, serà el que entra a la tenda de Pèrdiques i acabi amb el personatge. Quines paradoxes, quines històries. Després acabaran enemistats i seran com a dinastia, seran les dues famílies en contra. A partir de l'any 321 ja mort Pèrdiques, la resta de generals decideixen que és impossible treure Ptolomeu de l'Egipte. S'ha fet fort, hi ha el Nil per mig, hi ha una gran quantitat de riquesa, té un exèrcit considerable, té una gran reputació com a militar i val més tenir-lo a bones. És un enemic difícil. Llavors li reconeixen el dret a governar l'Egipte. A partir de llavors podrien dir que comença el regnat dels Ptolomeus, però no serà fins a l'any 305 que es declararan reis. Tots els reis d'aquesta època prenen la corona a l'any 305. Fins aleshores són encara els governadors d'Alexandre. És a partir del 305 que un d'ells diu jo he fet mèrits per ser rei. I llavors els altres diuen, pues jo també. I tots es coronen, any 305 a l'any dels reis. Per això sempre s'ha dit que Ptolomeu és el responsable de la desfeta del somni d'Alexandre. Alexandre podia haver somiat en un món sota un sol govern, com després era el món romà. I aquesta era el projecte també d'alguns dels seus hereus, en especial d'Antígon el Borni, que li faltava un ull, que intentaven reconstruir aquest domini total que havia conquerit Alexandre. Des del bon començament, Ptolomeu pretén tot el contrari, quedar-se amb l'Egipte i cadascú que aguanti, cada palo que aguanti su vela. Per tant, moltes vegades s'ha dit que Ptolomeu és el responsable d'aquesta fallida, de que el projecte d'Alexandre no hagués fructificat i que haguessin d'haver esperat fins a l'any 31 perquè Roma hagués imposat un domini semblant. Bueno, aquí ja ho hem vist. Aquí els he posat una mica aquesta ciutat d'Alexandria, que els hi confesso que és magnífica, està molt ben pensada. A dia d'avui el temps no li ha fet cap favor i és una pena. Aquí tenen l'illa de Faros, que es veu molt bé, però potser el més... Bueno, aquí hi ha l'Hepta Stadium, que és un pas de 7 estadis, per això es diu Hepta Stadium, de distància, que acabarà acumulant tota aquesta terra aquí i creant un veritable istme. Aquest és el port bo. A dia d'avui ja veuen aquest aquí, el port gran, el Magnus Port, que es conserva perfectament. Els vents i les corrents són molt favorables aquí. Aquest serà el port comercial. Però els Ptolomeus plantegen també la necessitat de tenir un port militar. L'Egipte no té marina, tradicionalment, però la partida estratègica, la política exterior en aquest període tindrà molt de marítima, perquè ara són els grecs els que estan en combat i els grecs tenen marina. Llavors l'Egipte ha de desenvolupar una nova força militar, que és aquesta nova marina. Llavors hauran de fer aquest port militar que les forces divines i en especial els terratrèmols no respectaran gaire. I com veuen en la ciutat nova, ja no hi és. Per altra banda es veu també el far, que serà una construcció de Ptolomeu II i que té una estàtua, bueno, tenia una estàtua, ara ja no té res, està al fons del mar, tenia una estàtua de Ptolomeu I a dalt de tot. Aquesta és una mena de reconstrucció fictícia, però molt bonica. Bueno, a banda tenim, per acabar, aquest petit indret, que seria on es concentraria completament l'activitat governamental, la cort, i per tant aquí tindríem els grans edificis que després esmentaré de la biblioteca, el museu i el Serapeium. Els models són egipcis, però no del tot.
hi ha una modificació per tal de contentar a les dues poblacions. Aquesta estàtua m'agrada especialment perquè mostra de manera visual aquest diàleg entre dues cultures, el qual Ptolomeu respecta. Podrien ser simples conqueridors i imposar la seva autoritat, però això és el que havien fet els perses. Per tal de distanciar-se d'això, els Ptolomeus plantejaran un diàleg de cultures. Un diàleg on un té una veu més forta que l'altre, evidentment, els grecs manen. Però on els egipcis hi poden viure, seguint la seva cultura. Hi ha diversos elements que fan servir els Ptolomeus per poder demanar, sol·licitar la legitimitat del seu poder. Al cap i a la fi acaben d'arribar. No hi ha raó perquè a l'Egipte els hi reconegui aquesta autoritat. La primera és que són els hereus d'Alexandre i en aquest sentit són els protectors del cadàver, provenen d'aquesta tradició, el Nil els hi fa cas, etc. En segon lloc, són els reis dels macedonis i els grecs que habiten Egipte. Això és incontestable perquè ells mateixos són uns reis macedonis i per tant tenen l'autoritat per sobre, són els sobirans, els que han de cuidar i vetllar per la vida d'aquests grecs i macedonis. Però a banda d'això són els senyors, jo diria els amos, en el sentit helenístic, els amos de la població conquerida, que han estat sotmesos per la llança. I per tant, són propietat del faraó, d'aquest tipus de faraó. Però com ho eren abans, no hi ha cap novetat aquí. La població egípcia era també propietat del faraó en els grans temps de l'Egipte. Per tant, aquí segueixen una tradició que és pròpia del país. Hi ha un objectiu interessant i potser és la gran modificació en la realitat egípcia que posen en marxa els Ptolomeus. Atesos al fet que els Ptolomeus no només duran a terme una grandíssima política interior, com sempre havien fet els faraons a nivell cultural, construccions, luxe, sinó que també duran a terme una poderosíssima política exterior, es requereix un augment de les finances, un augment del tresor nacional. I per tant, això es pot obtenir de diverses maneres. La manera més senzilla, però la pitjor manera, és apujant els impostos. Suposa un ofec moltes vegades dels treballadors. Per tant, han de buscar maneres de rendibilitzar el que tenen, que és Egipte, que és molt. És per això que, en primer lloc, duran a terme tota una sèrie de reformes tecnològiques. Els hi poso un exemple. La nòria d'aigua apareixerà a l'Egipte per primer cop amb els grecs. Fins aleshores no és que no calgués, és que ja en teníem, ja estava bé amb el que tenien. Ja produïa el país prou com per anar fent. Però els Ptolomeus necessiten racionalitzar i augmentar aquest benefici. Per tant, desenvoluparan tota una sèrie de millores tècniques i administratives amb la intenció de potenciar aquesta capacitat productiva del país. En primer lloc, dividiran el territori en ciutats gregues i nomos, districtes egipcis. Les ciutats gregues tindran la seva pròpia legislació, els seus propis governants, administradors, etc., i parlaran d'igual a igual amb el rei. El rei és el protector d'aquestes ciutats. I allà hi ha ciutadans. A banda hi ha els nomos, aquests districtes tradicionals de la història de l'Egipte, i habiten els súbdits. Hi ha una diferència substancial entre ciutadà i súbdit. A la pràctica no. A la pràctica definitiva, al final de tot, de la lletra petita, tothom és igual. Però en les formes i en el tracte, sí. Fins i tot en la quantitat de llibertat que poden exercir uns i altres, efectivament hi ha diferència. En segon lloc, els Ptolomeus dividiran aquests nomos en unitats administratives molt més petites, per tal de poder posar administradors, secretaris, que estiguin al cas de la producció fins al més mínim detall. Fragmentaran els espais per tal de poder revisar-los molt més, estar molt més a sobre de la producció i, per tant, fer que augmenti, que és el seu objectiu. I, a banda, posaran bona part de la seva atenció administrativa en dos indrets.
en Alexandria, i en una sèrie de ciutats que li diuen la Ptolemaida o la Pentàpolis, en les quals hi habiten els grecs, que són fonamentals per Ptolomeus per tal d'omplir els seus exèrcits. Estem en un món en el qual l'exèrcit que domina és l'exèrcit macedoni. Les formacions macedònies i formacions gregues són les bones. I les formacions natives, ja sigui a l'Egipte, ja sigui a Síria, ja sigui a Babilònia, són considerades de molt mala manera, com de segona qualitat, com que no poden fer front als macedonis en batalla, com no hi van poder fer quan van ser conquerits. Això canviarà amb el temps, però fins aleshores, pels Ptolomeus és fonamental cuidar aquests soldats per tal que puguin engrossar els seus exèrcits, perquè si no estan contents se n'aniran amb els veïns i seran un perill per ells. Bueno, també hi ha una reforma administrativa. No m'hi vull quedar gaire aquí. Hi he dedicat temps, però crec que val la pena que anem més ràpid. Hi ha una reforma administrativa que és la divisió de la terra en dos tipus. La terra del rei i la terra de les ciutats gregues. La terra de les ciutats gregues serà administrada per elles i la terra del rei és la terra que treballen els camperols egipcis. A banda d'això, hi haurà una intensificació de tots els impostos per evitar el comerç interior, de tal manera que el comerç està monopolitzat per l'Estat, que controla completament l'economia egípcia, que no està en mans dels grecs. Des del principi, els Ptolomeus mantenen una molt bona relació amb la casta sacerdotal, amb tots els grups sacerdotals. De fet, construeixen molt sovint grans temples i grans edificis i milloren les situacions dels sacerdots. Saben que tenir els sacerdots en contra suposaria que el país es posés també en contra. Per tant, beneficien aquestes polítiques. Però hi ha una reforma curiosa, que és l'aparició del culte a Serapis, que és una creació de Ptolomeu, que no tots els historiadors veuen. Serapis és un déu nou que apareix de la fusió entre Osiris i Apis. Per tant, apareix aquest Serapis que acaba substituint a Osiris en el panteó egipci, es converteix en el marit d'Isis i, a més, té alguns atributs d'Asclepi, de curació i de més, amb elements de secta mistèrica, i es converteix en un tipus de culte que poden compartir els egipcis i els grecs alhora. En aquest sincretisme, aquesta intenció de generar vies que puguin permetre la interconnexió de les dues poblacions, dels egipcis i dels grecs. Bueno. El Ptolomeu el Gran, o Ptolomeu el Salvador, Ptolomeu Soter, serà succeït pel Ptolomeu II Filadelf, que és un personatge, no sé si s'han fixat en la diferència. Aquest primer Ptolomeu és clarament molt semblant a Alexandre, i aquest no té cap intenció de representar-se a si mateix com un egipci. Poso l'exemple aquest. Aquí sí que tenim un intent de Ptolomeu de mostrar la seva cara més egípcia, més amable, però Ptolomeu Filadelf tot el contrari. És un erudit en el sentit grec del terme, és un amant de la cultura grega i, per tant, potenciarà profundament tot el que té a veure amb la tradició grega. De fet, és el responsable dels grans edificis simbòlics d'aquesta època, com són la biblioteca, que no alberga pas papirs en egipci, sinó sobretot en grec. Se suposa que devia haver-hi uns 400.000 rotllos d'obres antigues a la Biblioteca d'Alexandria. En aquest moment pari i somio, una estona. I al voltant de 100.000 llibres, també. Seria fantàstic. Crec que donaria una mà i 10 anys de vida per, no sé, per un 1% d'allò. Però la vida està així i les cartes són les que ens han tocat i potser va bé que hagi sigut així. Diu a l'Endeví, a Edip, no vulguis saber més. És una bona advertència. Per altra banda, també Filadelf construeix el Museion, que a nosaltres ens sona a museu,
i que en el fons ho era, però que a la pràctica és un edifici dedicat a les muses, a la creació artística. I no és el primer. Coneixem alguns ja en el segle XI, en el segle X, en el segle IX, igual que biblioteques, coneixem moltes biblioteques d'antiguitat, però aquesta és especial, aquesta és magnífica, aquesta és la biblioteca, en paraules grosses. Per últim, també hi ha aquest Serapeion, aquest edifici dedicat al culte a Serapis, que serà revisitat per grecs, per egipcis i per tota una sèrie de poblacions que no són gregues, però que van habitant la ciutat, en especial els hebreus, que són mobilitzats per la pressió fiscal que reben a Síria i comencen a anar-se'n a Alexandria. Són fonamentals perquè començaran a traduir les seves obres al grec, entre elles a l'Antic Testament. Llavors serà gràcies a això que el cristianisme trobarà un camí abonat per poder expressar-se també en grec. Siguem cristians o no, el factor històric és fonamental en aquest sentit. Bueno, hi ha mesures reals d'aquest senyor, però els aviso que no anem molt bé de temps, per tant, m'agradaria acabar la història que els estic explicant. Qui veuen el far, amb sotera a dalt de tot, qui veuen aquesta biblioteca i museu, no sé si recorden la Guerra Freda, bueno, el que hem vist en les pel·lícules, i recorden aquelles històries de Hitchcock o de moltes pel·lícules que hi ha els científics, no?, que són robats d'una banda a l'altra, l'assumpte torna sol, també, no? Que, molt bé, doncs aquesta és la política que duen a terme els Ptolomeus. Financien i compren els intel·lectuals grecs i els porten a Alexandria, de tal manera que converteixen Alexandria en la ciutat de les arts i del coneixement. I això és un mecanisme polític de legitimitat. Som abundants, som el coneixement, som la ciència. I per tant, som més poderosos que la resta dels estats que tenim al voltant. Aquesta gran inversió en cultura, que ja dèiem de Filadelf, que és algú que té una profunda preocupació per la cultura grega, no seria viable a Grècia. No hi ha la riquesa a Grècia per fer front a aquest dispendi. Això és viable només gràcies a l'enorme riquesa del poble del país egipci. De nou estem en aquest diàleg, El senyor és grec i el que vulguem, però si cal em poso la còfia, la serp i el que faci falta, per mostrar-me davant dels egipcis també a la manera que puguin ser, que pugui ser rebut i pugui ser entès com un sobirà legítim. Per tant, tota l'estona estem en aquest diàleg, en aquest canvi de màscara. Interessant, implica un cert respecte pels altres. Els romans no faran pas això. No trobarem a August disfressat de faraó, gens ni mica. Per tant, també és valorable aquest intent. Bueno, ja dic, més enllà de les reformes culturals, hi ha una gran reforma econòmica, però crec que ens hi passarem per sobre. I anem al tercer dels Ptolomeus, Evergetes. Evergetes, que vol dir mecenes, com finançador de les grans obres. Aviam, em perdonaran que veig la xuleta, perquè si no me n'aniré i els explicaré coses que no toquen. Ah, sí. De nou estem en aquest diàleg. Fixem-se un altre cop que el senyor es torna a representar com un egipci, tot i que hi ha elements propis de la cultura helenística. No hi ha barba, com Alexandre, com August. La barba en els sobirans desapareix. Ni tan sols la perilla egípcia, ja no hi és. Ens podem disfressar d'egipcis, però encara som grecs. Aquest és el missatge que apareix amb claredat en aquesta fusió tan pròpia del món helenístic. De fet, a l'Àsia en trobem budes que s'assemblen molt a Alexandre el Gran, o fins i tot budes que són Apolo, clarament. Per tant, aquí, a l'Egipte, doncs, també es mouen aquestes coses, que per mi són fascinants, perquè implica el desig de dos pobles d'entendre's, i els governants que condueixen afavoreixen aquest enteniment. I és d'aquest enteniment que apareixerà una gran capacitat cultural, i d'aquí hi haurà tota una sèrie de moviments que cristal·litzaran després, en època romana.
com som pues, això, la creació, ja en època cristiana, del monacat, dels primers monestirs, els primers sacerdocis de reclusió són a l'Egipte, els primers gnòstics associats al cristianisme són a l'Egipte també, abans comentaven també tota la tradició textual en relació a l'anàlisi de l'Antic Testament és a l'Egipte. Per tant, el canvi que suposa el món ptolemaic no esclata fins que ja ha acabat. I no ho podem veure fins que no hi ha Roma allà fent la seva. Però el canvi és fondo, és tan fondo que necessita un temps per acabar d'esclatar. Bueno, el bo de Ptolomeu de Vergetes, jo podria dir que és algú que veu un espejisme. En un moment donat es considera fort i poderós i decideix seguir les polítiques de grans faraons anteriors com el mateix Ramsès o d'altres i conquerir Síria. I en allà se'n va. Però té un problema petit, que són rebel·lions internes, les primeres rebel·lions internes. Alguns egipcis consideren que no estan tan còmodes com els agradaria i llavors el bon home ha de tornar i començar a concedir tota una sèrie de regals als sacerdots. És l'advertència del que vindrà. És el problema del que es trobarà al seu successor. Un d'aquests regals serà magnífic, que és el temple d'Edfu, que el començarà a construir en aquest període amb l'objectiu de contentar a la classe sacerdotal. Encara a dia d'avui ho podem veure, malgrat que, no sé si ho veuen aquí, no es veu gaire. Aquí. Les rebel·lions no van ser sufocades del tot perquè les cares d'aquests faraons estan esborrades a mala llet, a pico, a martell. Vull dir que no van acabar contents del tot encara. El seu hereu, que és Ptolomeu Filopàtor, tindrà la mala sort de conviure en temps d'Antíoc III el Gran. Antíoc III és un personatge fascinant. És com gairebé com Pirrus, aquell boig que buscava un regne i ara me'n recordo que devia ser un noi de molt bon veure i Ptolomeu I el va tenir un temps a casa seva perquè més o menys eren família. Llavors va veure que la seva dona també se'l mirava amb bons ulls i el va dotar de recursos perquè pogués ser rei en algun altre lloc. Pirrus va buscar la corona per tots els mitjans possibles i quan va aconseguir ser rei se li va acudir la gran idea d'anar a lluitar contra Roma. No, aquestes coses no funcionen. Només li funcionaran als pobles germànics més endavant i d'una altra manera. Antíoc III és més o menys igual. Cercarà el camí de l'Orient, anirà fins a l'Índia, sotmetrà les poblacions d'allà un altre cop, obtindrà elefants com no havia tingut ningú des de temps del seu avantpassat més gloriós, Seleuc el Gran, i tornarà. I en tots els elefants se li acudeix la gran idea d'intentar conquerir Egipte. I ho intentarà a la batalla de Ràfia, l'última gran batalla d'elefants. No devia ser una bona idea això de portar elefants a la guerra. Ràfia és una batalla increïble, dura diversos dies, de fet. Conec poques batalles a l'antiguitat que durin diversos dies. Guanyarà Antíoc els primers enfrontaments, però la batalla final la guanyarà a Ptolomeu Filopàtor. El problema és que Ptolomeu Filopàtor no tenia un exèrcit propi, perquè feia temps que els Ptolomeus havien descuidat bona part de la seva atenció militar, i llavors, atesos a la invasió del seu enemic, va decidir reclutar ràpidament el que tenia, egipcis. Els egipcis van derrotar el millor exèrcit de la seva època, el d'Antíoc III, i llavors els egipcis van dir, i si podem derrotar aquesta gent, per què no ens desfem del rei? I llavors aquelles revoltes que havien vist
que començaven a sumar en temps del seu pare, ara esclaten amb intensitat. Ja poden veure en el mapa, tota la part vermella queda sota control dels governs rebels. Armakis, Horbenefer, serà faraó a l'Egipte durant un període curt, però el seu successor, Ankhmakis, Ankhmenefer, tindrà encara un bon període de govern. Amb tot això, els Ptolemeus han perdut la meitat del seu regne, que deixa de ser operatiu. Per acabar-ho d'adobar, el bo de Ptolemeu IV morirà ràpidament, deixant un nen, encara no adult, com a successor. Per tant, la situació crítica està servida. No deixa de ser interessant que hagin passat 100 anys clavats des que Ptolemeu I és rei fins a aquest dia, fins a aquest moment. Podríem dir que la primera fase, la fase més maca, la fase bona del món ptolemaic, s'acaba aquí. Ara comença una altra, que és més trista i que intentaré passar una mica més per sobre. Ptolemeu Epifanes és probablement l'últim dels grans ptolemeus amb perdó i respecte de la sempre inoblidable Cleopatra. Lluitarà contra els rebels amb una política doble. Primer, beneficiar en tot el possible els sacerdots i la casta sacerdotal a l'Egipte. Això li proporcionarà el suport de tota l'aristocràcia egípcia. Els donarà bones posicions, regals, construirà temples, exempcions d'impostos, etc. Segurament perquè no es pot permetre una revolta al Baix Nil, a la part del Delta, perquè si no ho perd tot. Amb això combinarà també amb una política militar en la qual donarà una gran importància a molts generals. Aquesta gran importància dels generals debilitarà completament la corona. D'alguna manera aconseguirà recuperar el seu territori, però al mateix temps s'ha perdut la força del central del poder estatal de l'Egipte. A partir d'ara, la resta de la història de l'Egipte serà la de lluites internes entre uns germans i altres pel control de la corona. Tot i així, val la pena recordar que és en temps de Ptolemeu V Epifanes que s'inscriu això que tenen aquí al costat, darrere meu, aquesta pedra fosca, que és la pedra Rosetta, que és la que, a partir de la qual, entre d'altres, es fa la traducció dels jeroglífics. Ja saben que està en tres llengües diferents. I amb això ja arribem a la decadència d'aquest món. Una decadència llarga. No? Decadència i caïda de l'imperi romà, aquí no, decadència i caiguda de l'imperi ptolemaic. Amb un paràmetre que sempre és interessant en aquest Egipte, que és el poder de les dones. No he esmentat a les grans princeses egípcies perquè es mereixen un espai propi. Es mereixerien una conferència només per elles, cadascuna d'elles. Cleopatra, però també Arsínoe I o Arsínoe II, que són ràpidament associades al poder, divinitzades, i elles mateixes tenen gestió pròpia de tota una sèrie d'esferes de l'administració pública, quelcom inaudit en qualsevol altra part del Mediterrani de la seva època. Això es reflectirà també en les dones del carrer, en les dones normals en el món egipci, amb drets de possessió de negocis, dret de transmissió de propietat, amb una gran quantitat de documents que semblen demostrar que les dones egípcies d'aquest temps són grans lectores, i de fet l'exemple, la dada més interessant en aquest sentit és l'augment del número de novel·les que s'escriuen, un gènere que en el seu principi està clarament adreçades al públic femení. Per tant, tenim un món en canvi, un món molt modern en algunes coses. Com dic, tenim a Ptolemeu Filometor,
amb Cleopatra I, que és la seva mare, que durant un temps governa, amb la inquietud que això suposa, no? Perquè hi ha un regent, hi ha un nen governant, llavors hi ha tota una sèrie d'administradors que es fan càrrec d'esferes del poder, que després no deixaran. Posteriorment tenim a Ptolomeu Filomètor amb a Ptolomeu Evergetes, Ptolomeu Evergetes, que li deien a Evergetes, que vol dir bon governant, però ell, tothom li deia mal governant o fiscon, gras, perquè era un ésser desagradable. Li va tirar els trastos a Cornèlia, la mare dels Grac. Era l'home més ric del seu temps, era una mena d'Aristòteles Onassis del segle II abans de Crist, i va intentar quedar-se amb la Jackie Kennedy de l'època, però aquí no va funcionar. I la Jackie Kennedy de l'època, la Cornèlia, mare dels Grac, sempre es va mantenir fidel a la custòdia dels seus fills, com a mínim fins que se'ls van matar als partidaris del Senat romà a la primera fase de la decadència de la República Romana. Evergetes devia ser un ésser força desagradable, perquè cada vegada que el bo del seu germà Filomètor, que el va associar al poder, es donava la volta, el tio li prenia l'autoritat règia i es declarava governant únic. Tot això va acabar portant a la intervenció per primer cop d'una potència estrangera, Roma. Des d'aquest moment, en el qual Ptolomeu Evergetes amenaça en posar en el seu testament que les propietats que li pertoquen per herència queden en mans de Roma, Egipte no deixarà de ser del tot lliure. I els romans aniran intercedint i visitant i revisitant l'Egipte de manera constant. Clar, estem al voltant, a mitjans del segle II abans de Crist. Roma té molts fronts oberts. Egipte no és un front perquè no hi ha activitat militar, no necessita invertir en soldats en allà, però anirà visitant-la en tot moment. Mentre seguiran aquestes lluites intestines entre germans, pares, fills, fins a aquest Ptolomeu XII Auletes i en especial fins a la successió de Cleopatra i els seus dos germans. Primer casat amb Ptolomeu XIII i després amb Ptolomeu XIV. Cleopatra suposa la fi d'un món, la fi d'una història. També l'encarnació d'aquesta glòria. A vegades em pregunto què hauria passat si a la batalla d'Àccio, quan Marc Antoni s'enfronta i Cleopatra s'enfronten contra August, les fonts antigues diuen que van perdre la batalla perquè Cleopatra va girar cua, va marxar. I Marc Antoni va dir, ei, moment, no te'n vagis, i se'n va anar darrere. Què hauria passat si no haguessin girat cua? Potser ara mateix tots seríem egipcis i no hauríem estat mai romans? És una opció. No sé si m'ho imagino. En qualsevol cas, la grandesa de Cleopatra, el desig per transcendir els límits del seu propi regne egipci i incidir a Síria, a Cilícia, de fet, visita el bo de Marc Antoni al nord, fora de l'Egipte, posen de manifest aquesta tendència que durant 300 anys ha tingut aquest regne que avui hem visitat, aquest desig d'ocupar els espais de fora del Nil, de fer front a un món en expansió, en un món que canvia amb una autoritat pròpia. Si fins aleshores la història de l'Egipte moltes vegades és una història cap a si mateix, aquest és el gran moment en el qual l'Egipte decideix relacionar-se, obrir-se. I gràcies al grec en troba doncs, un vehicle molt poderós en aquesta relació. El món dels Ptolomeus s'acaba en el moment en el que comença l'imperi. Jo comentava al principi que Ptolomeu va ser aquell que més es va oposar al somni d'Alexandre.
sembla que hi ha alguna mena de maldició en tot això, perquè al final el somni d'Alexandre és el somni d'August i el món acaba sotmès a una sola autoritat. No és una autoritat grega, és una autoritat romana, però fins i tot aquesta autoritat es venja dels designis de Ptolomeu i sotmet a l'Egipte. Amb això s'acaba aquest període turbulent però màgic de l'Egipte ptolemaic. Gràcies. Sí, sí, efectivament. De fet, comentava abans, hebreus, els jueus, tenen una presència aclaparadora en la cultura egípcia del moment. Clar, en primer lloc es veuen molt, molt, molt pressionats per l'autoritat selèucida que ocupa el territori tradicional dels hebreus, la reina d'Israel, etc. De fet, hi ha revoltes, les revoltes dels macabeus, que també apareixen recollides en l'Antic Testament, queden reflectides aquí. La profecia de Daniel, en el seu capítol 11, recull també el rebuig cap al domini dels macedonis. Llavors hi ha una crítica a Antíoc, i als antíocs i als selèucides. Però, en canvi, els egipcis veuen amb molt bons ulls els ptolomeus. Dels quatre districtes en els quals està dividida la ciutat d'Alexandria, un sencer és jueu. Dos són grecs, grec i macedoni, i un altre és d'èlit egípcia. Per tant, són un col·lectiu poderós. I probablement la presència de molts d'aquests intel·lectuals a l'entorn de la Biblioteca d'Alexandria deu ser molt important. No sé si hi ha finançament reial per la traducció de la Septuaginta, però no em sorprendria pas que hi hagués bons ulls. Potser no és un finançament directe, però sí que es deuen donar facilitats des d'aquest punt de vista, perquè els hebreus, els jueus, suposen un contacte molt potent amb molts altres focus de comerç i de tradicions, i al cap i a la fi són una oportunitat fantàstica de fer-li la punyeta a l'enemic tradicional, al selèucida. Per tant, la política dels ptolemeus amb els jueus és poderosa. Ara recordo una cosa més. Hi ha una estranya emigració de població amb nom jueu i sembla que cultura grega, però és probable, molt probable que siguin jueus, des de l'Egipte fins a Atenes cap al 100 i poc abans de Crist, 100, deu ser 120-130, jo crec. I crec que té a veure amb aquestes circumstàncies. El món dels Ptolomeus ha anat a pitjor i comencen a buscar altres indrets. I Atenes és com un espai tradicional també de comerç. Una cosa més? Jo en tinc una. Mateu, sobre la tomba d'Alexandre, hi ha la constatació textual que Alexandre volia ser enterrat a Alexandria? Perquè també ja s'havia plantejat la possibilitat de Babilònia. A més, ara tenia gran estima. Sí, clar. Alexandre és el personatge que durant la seva vida i just després de la seva mort més es va escriure en tota l'antiguitat. És també el personatge sobre el qual més es va escriure al llarg de l'antiguitat. I tot i així, la font més recent que tenim, la font històrica, més recent que tenim sobre Alexandre és
del segle I abans de Crist, és a dir, 300 anys després de la seva mort. Sí, tenim discursos de Demòsters, tenim inscripcions, però aquestes inscripcions no es donen informació sobre això. Per tant, tenim una informació molt, molt, molt filtrada al llarg del temps. Per tant, què volia Alexandre ben bé? No ho sabem. Vostès no són conscients perquè no s'hi dediquen, però el d'Alexandre és impossible, és increïble. La quantitat d'estudis que es fan sobre Alexandre a l'any és aclaparadora. A Robin Lane Fox, que és el senyor que va fer un llibre molt famós sobre Alexandre i va documentar històricament la pel·lícula, doncs deien a l'any 77 que havia llegit 1.100 documents i llibres per fer el seu llibre, el 77, no els hi dic ara. Llavors la pregunta de què volia fer Alexandre és la gran pregunta dels historiadors des de la seva mort. Hi ha qui diu que Babilònia hauria estat l'espai més lògic. Em sembla molt poc lògic que volgués tornar a casa, tot i que hi ha una tomba que es va trobar fa 2 anys, que hi ha molta gent que diu que podria ser la d'Alexandre, que no, que si és la seva mare, hi ha tota una discussió grossa i els grecs en això són opacs i no solten prenda. No diuen res de res de res de res. Els interessa molt mantenir el misteri fins al final, com els grans mags. No puc dir, però sí que està a Alexandria durant molt de temps, embalsamada amb mel. De fet, conta la llegenda que August, quan va derrotar a Cleopatra, després de que Cleopatra s'apliqués l'àspid, la serp al cos, mor i tot això, passa uns dies de vacances a Alexandria i decideix anar a visitar la tomba d'Alexandre. Llavors visita aquella tomba, està allà consternat, no?, per l'emoció de la inspiració del gran Alexandre, i algú dels que l'acompanyen diu: mira, que també, que aquí al costat també tenim a Ptolomeu. I August, amb reprovació, amb rebuig, diu que havia vingut a veure un heroi i no les restes d'un mort. Molt bé, doncs amb això acabem. Moltes gràcies. Gràcies.